Bona tarda a tothom. Primero donar las gracias por estar aquí. Gràcies a molts de vosaltres que ahir eren a Almeria i avui estan aquí. També els que ens venien per la tele, els que han anat a Montilivi tots els partits d'aquesta temporada. Ja fa temps que us demano moltes coses, avui volia demanar-vos una cosa més. Volia que mai oblidéis aquests jugadors perquè han donat tot per vosaltres, tot. Quan digo tot és tot. Molts de nosaltres programem perquè volíem tornar a Girona a ser la primera divisió. Porque han hecho posible que todos vosotros y nosotros creyéramos, que todos vosaltres y nosaltres acreditasen que aquest somni tan maco era possible. I fins a l'últim minut tothom creia que era possible. No puc dir res més. Moltíssimes gràcies a tots. Gràcies. Tenim afició de primera, cosa que és molt important. Estem sense cap mena de dubtes amb la ciutat més maca d'Espanya. D'allà, per mi, per la ciutat, perquè si amb clients podríem venir a tot el món. Ens toca no afluixar. Tenim que seguir tots junts lluitant. Moltes gràcies. Si retorneu fa pocs anys, estàvem aquí mateix. A la gent de segona. I estàvem, tota aquesta gent que veiem aquí, hi havia una altra plantilla, aquest any
no ho hem pogut aconseguir. Però perdoneu, però no deixarem de lluitar. Vosaltres els primers i nosaltres els que no puguem seguir molts anys intentarem posar el club i la ciutat on es mereix. A primera! Visca Girona i visca Catalunya! Us passo a una persona, un jugador que sé que desitgeu escoltar-ho. Xavi Acuña! Buenas tardes a todos. Perdónenme por el catalán, no hablo bien, así que bueno, lastimosamente hoy no puedo festejar mi cumpleaños con el ascenso, pero estar al lado de esta gente tan maravillosa, una afición tan grande.